gràcies a tots els que vull dir. Jo faré el que vull dir, la xerrada, una mica de la base d'aquest que ens ha trobat el govern, i després d'ella hi ha la part més pràctica d'explicar com s'ha de reclamar. Com sabeu, a l'Urgeix de les Biblioteques hi ha un diferent tipus d'interès que la regula, però l'Urgeix es separa entre Euribor i RPH. En principi, la renta aquesta està pensant per l'Euribor, però després hi ha dit que amb aquest tipus d'IRPH també es podria aplicar. A la sentència del Tribunal Suprem del 2013, es va decidir que les clàusules sol podien considerar-se com abusives i, per tant, serien declarades nules, però el Tribunal Suprem, per 2015, va determinar que només ho serien fins a la sentència aquesta del 2013. Tot i que en un principi general del dret, que quan una cosa és nula, vol dir que no existeix mai i que, per tant, si no existeix mai, s'ha de restaurar la cosa com hagués estat si no s'hagués aplicat aquesta clàusula. El tribunal va argumentar que seria un dalt de baix econòmic per la banca i que, per tant, limitava aquesta retroactivitat a la sentència aquesta primera del 2013. Ara, el que ha passat és que les persones afectades van seguir insistint en defensar els seus drets i van arribar al Tribunal de Justícia de la Unió Europea que ha dit que és cert que algunes d'aquestes sols són dures, aplicant la directiva de l'any 93, que també és una directiva que no és nova, vull dir, de l'any 1993 ja ha conegut temps. I que aquest, com ho era, el dret dels consumidors i dels usuaris a defensar-se i a tenir la informació correcta, aquestes clàusules són dures, això ho havia dit el Tribunal Suprem, però a més el que ha afegit és que aquesta nulitat en cap cas es pot limitar en el temps a la primera sentència de la 2013, sinó que la nulitat sempre i en tot cas és retroactiva i literalment, perquè s'ha de restaurar la cosa en un tracte en aquest cas a com seria si no s'hagués aplicat mai aquesta clàusula. I llegida l'argumentació directa del debat econòmic que es pot prohibir en un sistema bancari, no té comparació amb el del debat econòmic que pot prohibir l'aplicació d'aquesta clàusula a les economies familiars. Arrel d'això, el Justícia toca aquesta resposta amb temes bancaris, perquè amb altres tipus de clàusules ja ho havia fet. Arrel d'això, el govern espanyol ha fet aquest decret del 2017, en el qual s'intenta regular aquest retorn d'aquests diners que s'ha cobrat durant tots aquests anys. Endreça una mica el tema que no volen ser jutjats civils, sobretot. Aquí hi ha un problema perquè la gent que va reclamar en el seu moment abans del 2013 i durant el 2013 fins ara i que tenia una sentència on se li donava a retornar els diners amb aquest límit temporal que havia posat primer del 2013, ara que aquesta gent es considera que també havia sigut jutjat i no altre que si no hi ha si la cosa és jutjar-nos o no va jutjar. Amb la qual cosa, un tema inicial perquè el tornador que va saber que no hi ha límit de l'activitat i tenim tot un gruix important de persones afectades perquè van ser primeres demanar als bancs i als abusos bancaris i ara es troba que només els hem tornat una part dels diners perquè el tema de la cosa jutjada. Les formacions que he anat al Col·legi d'Advocats, amb alguns magistrats que porten temes d'aquests, reconeixen la injustícia d'aquest fet, però insten els advocats a fer una enginyeria jurídica per intentar reduir els casos, cosa que serà bastant complicat, però que en tot cas, des dels jutjats que es mouen amb enxerrades, sí que ens conviden com a donar-li el lloc per trobar la bona. Les cases que estiguin executades, les hipoteques que s'hagin executat abans del 2013, sigui que van fer el seu pagament o sigui que la hipoteca ja està pagada, també tenen dret a reclamar.
per part de la dona, de la dona els diners. Perquè ens estem trobant també segons mans. Així que quan vas a demanar i encara estàs fora de la biblioteca, t'ofereixen o la vida o aquestes 40 més o la vida de capital, la vida dels anys, en els casos en què ja, ja tens pagada, en comptes, a primera instància, en comptes d'oferir-te donar-te els diners, estan oferint altres productes bancaris, siguin plans de pensió, siguin altres històries. El que no té cap obligació de saltar-ho, això. Els bancs fan per això que provoquin i no s'ho podria saltar. La sensació aquesta de l'acord que faci, de la proposta que faci, sigui la reducció de capital, sigui la reducció de quota, o sigui un altre nombre de bancari, que l'hem presentat no per escrit, la sensació de ser per escrit, i també donar 15 dies per obrir-ho tranquil·lament i consultar-ho amb qui vulguis. Els criteris perquè la clàusula sigui considerada abusiva són que això, el que ha aprovat el govern té altres mancances importants que suposo que són fruit de la gent que l'ha redactat, que no són gent especialment afectada per aquest tipus de clàusules, perquè atorga al banc el poder de ser ell qui decideix si realment han incorporat aquests criteris que són necessaris perquè la clàusula sigui abusiva. La falta d'informació per part del client, l'aparença de que el fet que tinguis una clàusula sol ve de determinar perquè també tens una clàusula sostre que a més allà no pot pujar. Quan les clàusules sostre normalment són molt elevades i del rigor, quasi mai les ha arribat a agafar i va ser pagat que el rigor ha pujat al 5% com a màxim i la clàusula sol que està a 15. La clàusula sostre que està a 15, en cap cas compensaria. També s'ha de comptar la possibilitat que estigui en moltes hipoteques, no hi ha un apartat que sigui les clàusules, sinó que dintre del redactat de tota la hipoteca et trobes ficat allà com es troben els interessos, o sigui que en cas que baixi com a mínim sempre pagaràs un tant per cent. L'absència d'assicuracions també. Tu quan tu fas la hipoteca, situació de que era el que estàs firmant al llarg dels anys. I la inexistència de la dependència clara i comprensible de què vol dir el que estàs firmant. Perquè sí que tu la sentència de manera molt clara és que no hi ha prou en què el consumidor hagi entès que en canvi el que està llegint, sinó que ha d'entendre què vol dir el que està llegint. Això vol dir que hi ha una cosa que tu estàs llegint que la clau en cap cas, la xifra se situarà per sota del 3%, sinó que ells també fan la simulació aquesta, que si pots entendre que amb les variacions es pot tenir el llibre al llarg dels 20, 30 o 40 anys de la biblioteca, què vol dir això a nivell econòmic i com es reparteix. Un altre tema és que, com fan això per agilitzar i no col·lapsar els jutjats, hi ha un article específic d'aquest decret que parla de les qüestions judicials. Si vas anar a judici en la via civil, si després pot donar la raó, pot ser que convenguin a costes. Això és pagar per les despeses de la jutjat, per les determinades de la jutjat, les despeses de l'advocat i procurador contrari. El que fa el decret per esforçar els anys, entre cometes, a que arribin a un acord, és que consumidor, o sigui, la via de la mediació aquesta prèvia, si el consumidor rebutja el càlcul, o consumidor de la xifra que us donen, o certament no està ben feta, les costes serien per la qualitat bancària. Si el consumidor no ha fet el procediment extrajudicial, pot passar dues coses. O que si el banc fa, presenta que l'ha rebutjat, el banc assumeix que sí, que entra o que tu paga, llavors hi ha costes per rendiment. Si fa un pagament parcial que diu la quantitat que està reclamant aquesta persona és passar la paga, nosaltres considerem que la xifra de la reclamació és menor i la diposita en la bancària del jutjat,
si la sentència és superior a aquesta xifra, com el banc ha fet un salt i ha ficat els diners en un dipòsit, es podria fer amb el fer i tampoc hi ha costes. I amb tot allò que no hi hagi que no estigui previst en aquests tres punts que us he explicat, se'n va al procediment normal que és l'aplicació d'aquest decret era la premsa que s'hagués aprovat i els bancs tenen 3 mesos per organitzar-se. O sigui, ells han de tenir, la majoria de bancs ja tenen l'oficina de l'Unió Europea. Els que no ho tenen, no tenien, tenen un mes per preparar-se per tenir-ho i a partir d'aquí es compten els 3 mesos perquè ells han de facilitar la informació als consumidors. Un cop pots estar a la banda, un cop faig la reclamació de banc, em van fer 3 mesos per contestar-hi. Amb aquests 3 mesos, els termes no s'ha de fer cap procediment judicial i els procediments que estan en curs ja m'han jutjat a provar-se abans i a qüestió de suspensos fins que resolgui aquesta mediació, o sigui, amb acord o sense acord. Una de les coses interessants que es demana, que no s'ha demanat gaire, és que fa una mena d'analogia amb els fiadors de les balisses. Això no s'ha demanat de comunicació, però quan els balisses han vist implicats en la desaparició d'aquestes hipoteques, també poden reclamar. I després hi ha el procés de començament, que hi ha moltes hipoteques que es regeixen per l'Euribor, però hi ha moltes que es regeixen per l'Euribor, aquest índex també va ser el que no es podia aplicar perquè era molt manipulable, perquè es treu de la mitjana mensual de les noves hipoteques, els interessos de les noves hipoteques. Per tant, era un índex que es decidia en funció de les interessos que estaven marcant els diferents bancs. Com aquest índex, això no estava recollit en aquest decret, aquest índex de referència de l'IRPR, però com sí que era variable, està sortint bastant un ambient que s'hauria d'aplicar per la majoria del mateix secret. Això encara no està clar, però podria ser que acabés sent el mateix. El que passa és que això, el portal europeu, els 3 tipus d'IRPR que hi havia, em va decidir a donar 2 per la poca manipulació que estàvem patint i em va deixar només un, perquè era un índex de caixes, un d'abans i un d'entitats. Llavors més es manté d'entitats, però com fa tant de temps que no s'actualitzen, acaba sent un temps fix que és bastant superior al començar de l'Euribor. A més, molts usuaris, i també tinc a veure que les seves hipoteques també hi havia com a substantiu, si hi havia tant que si ha existit, doncs l'Euribor, o com a l'Euribor, que això, cada un a la seva hipoteca ho pot llegir. Després, per altra banda, hi ha una altra sentència, que és a banda perquè ja no està recollit en aquest decret, que parla de les despeses de la hipoteca, que són les accions notarials, el registre de la propietat, que ara això més o menys, normalment tenen mal pujar uns 3.000, 3.000 euros, fins ara sempre ho pagava el comprador. I la sentència que també ha de fer el grup, que és la distribució de ser equitativa, perquè els drets són beneficiosos per a les dues bandes, no només per al comprador. Perquè per començar, si no deixes de pagar, el títol que li dona dret, el paper que li dona dret al banc a executar-te és que ja està fet davant del notari i s'està correctament anotat en el registre de la comunitat. I per tant, aquesta quantitat de quantitat de paper i de 600 euros s'ha de repartir equitativament. El problema d'aquesta sentència, si no, especifica què vol dir exactament equitativament. Per nosaltres, el que estem aquí, equitatiu vol dir 50-50, però hi ha bancs que estan tenint altres coses, 60-40, 70-30, i també entres en un d'això de negociació, que també no ho diguis, la proporció. Amb els casos d'hipoteques que estan
fet per innovació o per subrogació, i en els temes de relació, bueno, en els temes de divorci s'ha de posar d'acord si pot estar amb els dos, si només reclama un, i s'ha de veure perquè clar, hi ha de poder entomar la seva relació i la que i per últim, en temes de la gent que ha fet la dació en pagament, s'està mirant cas per cas, perquè depèn del seu pagament, quants més hi havia de deute, quan s'havia pagat o no, i llavors això encara hi ha molta generalitat de com es farà, però s'està mirant perquè clar, si encara que t'hagin executat, tu no ho has d'estar pagant, si t'han aplicat la causa de sort, s'ha de mirar, sí, per que vam fer a la relació amb pagament, si t'ha de tornar alguna cosa, t'ha de tornar alguna cosa. En tot cas, jo dic que això és molt cas per cas, s'ha de donar els càlculs i mirar exactament com va la relació i com va la relació. I ja per tancar la meva part, dic que si deixen que els tribunals no s'han acceptat la responsabilitat de l'administració quan la política passa amb les hipoteques, si no és una hipoteca, confiaves amb el notari, s'estava revisant les coses i l'hospital que havia de l'obligació d'informar el client, d'assegurar-se que realment llavors hi havia 3 dies perquè la gent es pogués estudiar les hipoteques de casa, que aquests 3 dies no es complirà mai, normalment no teníem com un paper amb data de 3 dies de la terra. Els notaris, la seva feina s'ha de presentar i així, perquè igual hi ha una velocitat bastant ràpida. Les hipoteques, però això tot la gent vol denunciar, però els tribunals consideren que això és la responsabilitat de les notaris i que l'administració pública que vol fer responsable d'això. Personalment, és així, perquè és un problema de dur. La societat com ho vivim, la trajectòria de la història del món bancari està marcada per l'obertura i les administracions públiques, si estic un altre mateix, no ens estan reclamant res, sí que crec que com a mínim la història s'hi pugarà. I com a mínim des de la part que ens toca reclamar que siguin les administracions que ajudin els ciutadans a fer aquesta reclamació de defensar-se davant dels abusos del banc. Per això la part tècnica hem decidit que ho fes de l'1 perquè ja és tècnica de consum, que va haver-hi un consell comarcal, i tot i que és el tema de la reclamació, la individualment i la voluntat de regional local, que és important que les administracions posin els mitjans per defensar que el sistema bancari en aquest país ha funcionat malament i ha funcionat malament amb la gràcia de l'administració pública, perquè quan han de ser les catalans i no les catalanes, i quan decideixen que un principi com a mandat del dret, com és que les coses nules han de deixar el contracte com si mai s'hagués produït i tot en un temporal s'han d'entrenar amb el SAMO, que també s'han d'entrenar amb el perquè això en lloc ha passat quan una cosa nula és nula i quan això no existim mai. No pot ser que no es vulgui d'entrenar. I per aquest motiu la part més pràctica també és de com s'ha de reclamar